estem a lo que era el local de 300 Àudio, primerament Samaruc Estudis, amb 2 socis més. Això era l'estudi de gravació i fora és on teníem era magatzematge de material de directe. L'any i mig ha sigut un poc d'evolució i de canvi buscant altres alternatives de feina. La Dana va ser un punt d'inflexió en la meva feina perquè he passat de fer coses per a mi a fer coses per a altres. Així feia gravacions i en el material de directe fem concerts i ara passe a fer gravacions fora, perquè el local, com vegeu, encara no està habilitat, i concerts de directe per a altra gent. Donat que és impossible rehabilitar l'activitat dels concerts en directe perquè suposaria una inversió molt gran, vaig comprar una microfonia nova amb els diners d'una de les ajudes per a fer gravacions en directe. Gravacions en directe no, gravacions en exterior d'ací, fora d'ací, que era el que podia fer. Bàsicament anant en una microfonia bona, unes targetes bones i un portàtil. I ja, bueno, avui és el dia que ja n'ha fet diverses, prou, a l'espera de rehabilitar això. A més, ha estat treballant com a tècnic de so per a altra gent. Acabo de fer, per exemple, l'estrena d'un espectacle de tallar dansa al Palau de les Arts i estic content en el que faig. Algunes institucions el que vull és agrair-los l'ajuda, però després es diria que hi ha que agilitzar un poc, sense passar per tant de projecte a l'espera que tot estiga legal i que jo, per una banda, ho entenc, però hi ha moltes coses que estan per fer per culpa de tot això. Quan l'Ajuntament executa el projecte de la Mota del Riu, que ha aparegut fa poc, recentment la notícia, nosaltres posem en marxa la rehabilitació de l'estudi. Per part meva, amb molta il·lusió de tornar a veure l'estudi refet i potser està rehabilitat en la llevada de cara actual, perquè aquest estudi té 23 o 24 anys. Sí que pensaríem en les noves tecnologies, utilitzes una targeta de so nova, un cablejat nou que ja és fibra òptica o que siga el que siga. Però sí que ens ho plantejarem, d'aprofitar i no tornar a caure en el mateix error.